El mercat britànic és un mercat d'uns 60 milions d'habitants que permet ser la porta d'entrada per a empreses catalanes d'accedir a Estats Units, al mercat de la Commonwealth, a Àsia i l'Orient Mitjà. D'aquesta manera pot ser el trampolí que necessiten les empreses catalanes en el seu procés d'internacionalització a nivell global. Una oportunitat de negoci per a les empreses de base tecnològica seria utilitzar Londres com a trampolí per tal d'accedir als mercats internacionals. Londres és un centre neuràlgic d'empreses innovadores de base tecnològica en les quals es poden crear moltes sinergies i competitivitat i altres acords amb empreses que ja existeixen allà. Hi ha una zona de Londres que s'està convertint en el que seria el Silicon Valley europeu, anomenada Tech City, que seria un equivalent del 22@, en el qual s'està intentant potenciar i ajudar empreses estrangeres que s'estableixin allà. Londres és un dels centres neuràlgics a nivell europeu, juntament amb Berlín i Barcelona, del disseny, ja sigui industrial, gràfic o de qualsevol altre aspecte. És un aparador que pot servir a empreses catalanes del sector a presentar-se a nivell mundial, especialment al voltant de la Fira 100% Design, que té lloc al setembre i que està acompanyada de molts altres esdeveniments al voltant de la Fira, poden ser una fantàstica oportunitat per tal de donar-se a conèixer a nivell internacional. El sector del vi al Regne Unit és un mercat molt madur i competitiu, però obert a noves oportunitats. A nivell de volum, fa poc ja ha superat Alemanya convertint-se en el primer mercat a nivell europeu. El mercat té la peculiaritat que no té producció pròpia, amb el qual tot el consum que hi ha és de vi importat, especialment recentment, dels països del Nou Món, és a dir, Austràlia, Nova Zelanda, Sud-àfrica i Argentina i Xile. Això fa que sigui un mercat, com hem dit, molt competitiu, amb una gran presència de productors internacionals, el qual fa que sigui un mercat complicat, però a la vegada amb oportunitats per a empreses catalanes.